Amigues i amics de Compromís, benvingudes, benvinguts a Brussel·les, al Parlament Europeu, al vostre Parlament. I esta setmana hem de parlar una vegada més del Brexit. El passat cap de setmana es va arribar per fi a un acord sobre les condicions de l'eixida del Regne Unit de la Unió Europea. Un acord entre el govern britànic i el Consell de la Unió Europea, per altra banda. Recordeu, el Consell de la Unió Europea és la reunió dels primers ministres, dels responsables polítics de cada un dels estats de la Unió Europea. Doncs bé, un acord per a l'eixida del Regne Unit i, per altra banda, una declaració política no vinculat, bones intencions per a la relació posterior. Què diu l'acord? Doncs bé, més o menys el que ja s'estava treballant. En primer lloc, que n'hi haurà, que el Brexit se produirà l'any que ve, que n'hi haurà un període transicional de 2 anys menys, fins a 2020, i que el Regne Unit haurà de pagar entre 56 i 60 mil milions d'euros com a la part corresponent per el temps que ha estat últimament ací en la Unió Europea com a membre del club i que s'ha beneficiat, per tant, de tot el que això incorporava. En 2016, els britànics, després d'una campanya farcida de mentides i manipulacions, van votar en contra de continuar en la Unió Europea, votar a favor del Brexit, d'anar-se'n, i ahir va començar esta negociació totalment catastròfica, perquè cap dels partidaris del Brexit sabia exactament què volia dir això i no tenien cap pla. El senyor David Cameron, un dels polítics més funestos de la història d'Europa, va intentar jugar a afavorir als populistes, als manipuladors, per a després aparèixer com el gran salvador, i la jugada li va eixir molt malament. Això va crear també unes tensions territorials molt importants dins del Regne Unit. Ja sabeu que mentre Anglaterra i Gales un poquet menys, van votar a favor per no massa del Brexit, Escòcia, Irlanda del Nord i Gibraltar van votar totalment en contra, de manera que això ha creat molts problemes. Un dels problemes fonamentals era precisament la frontera entre Irlanda del Nord i Irlanda. Què passa amb això? No es volia de cap manera que es poguera trencar l'esperit de l'acord de pau que es va aconseguir amb moltes dificultats. No és bon instal·lar una frontera dura entre els dos territoris. Per tant, n'hi ha una voluntat de fer això, però al mateix temps es reconeix que quan el Regne Unit estigui fora de la Unió Europea podrà haver controls per garantir que els productes que entren, productes alimentaris, productes industrials, reuneixen a Irlanda, que és part de la Unió Europea, reuneixen els estàndards que la Unió Europea considera necessaris. També s'intenta que els drets de les persones, tant els britànics que resideixen a la Unió Europea com els europeus que resideixen al Regne Unit, tinguin la mateixa categoria que ara, que siguin respectats, però ja comencen a posar-se una sèrie de condicions. Les demandes d'assís, els britànics no tindran llibertat de moviment entre els diferents països de la Unió Europea, si estan en uno, estaran en uno, però no podran viatjar lliurement a l'altre, etc, etc. En conseqüència, una autèntica catàstrofe que, bueno, finalment s'ha consumat. Tot i així, el dia 11 de desembre s'haurà de votar al Parlament de Westminster. Theresa May no ho té en absolut fàcil. Tots els que estan a favor del Brexit han dimitit. Ella, que estava en contra, és la que ha tingut que manejar la nau, i ara veu que no té el suport parlamentari que necessita. Aconseguirà aprovar-lo? No ho sabem. Si ho aconseguís, després s'haurà de votar al Parlament Europeu amb una majoria simple, i després el Consell de la Unió Europea amb una majoria qualificada haurà també de ratificar-lo. Majoria qualificada, no unanimitat. Pedro Sánchez mentia quan deia que un país podria vetar l'acord. No és així. No sabem què passarà. En tot cas, continuen els moviments, cada volta més forts, demanant que n'hi hagi un segon referèndum, dient que aquest referèndum estava ple de mentides i que la informació no era la correcta. En conseqüència, una catàstrofe per a la Unió Europea i una decisió molt complexa que afectarà molt la vida quotidiana de milions de persones. A veure, suposa que vos esteu preguntant, i Gibraltar? Doncs Gibraltar, francament, en la dimensió europea pràcticament ningú li ha prestat atenció. La premsa espanyola, obcecada amb la idea imperial de recuperar Gibraltar, li ha donat molt de bombo i plat drets, però a la Unió Europea pràcticament ningú no se'n preocupa.